El monestir de Sant Jeroni de Cotalba està situat a la comarca de la Safor, província de València, dins de l'antic terme general del Castell de Palma i en l'actual terme d'Alfauir. L'ordre jerònima inicià la seva vida monàstica a la plana de Xàbia entre els segles XIII i XIV. El 1387, a causa de les incursions berberisques que patien en el seu primer emplaçament, es traslladen al definitiu monestir de Cotalba, en terrenys cedits, com els anteriors, pel duc Alfons d'Aragó. Lo molt alt senyor don Alfonso, fill de l'infant Empere, duc de Gandia, marquès de Villena, conde de Ribagorça i de Dénia, fundà aquest monestir a honor de Déu i de Sant Jerònim l'any 1388. Al pòrtic d'accés trobem un retaule ceràmic de Sant Jeroni mostrant l'advocació del monestir i damunt l'escut de pedra del benefactor Alfons d'Aragó. A l'interior del recinte se situa l'alqueria, poblat morís preexistent sobre el qual es fundà el monestir i del que encara podem observar la torre exenta de planta quadrangular. La torre major o torre de les campanes que es pot observar des de la plaça del monestir és de planta quadrangular, dividida en 4 cossos. L'últim d'ells, que albergava les campanes, està rematat amb merlets per dissuadir l'enemic, dotant la construcció d'un caire defensiu. La torre està adossada a l'església, la qual presenta una planta rectangular d'una sola nau amb capelles entre contraforts, i d'ella podem destacar el presbiteri i el cor. L'església, inicialment d'estil gòtic, patiria una transformació barroca al segle XVIII. Com a conseqüència de la desamortització, esdevindrà magatzem i les seues peces artístiques seran traslladades. Des de la façana principal sobreïxen l'esmentada torre major i la torre prioral, actualment menys visibles a causa de les reformes de l'església. En la façana destaquen les portades d'ingrés al cenobi, a l'església i dependències monàstiques, aquesta última d'arc apuntat sobre la que destaca l'escut del fundador. El claustre d'accés a les diferents dependències consta de 4 galeries amb una primera planta present des de la seva fundació i una segona construïda entre els segles XV i XVII. Té un total de 7 voltes de creueria amb uns arcs de la primera fase de construcció compostos amb rajoles i morter de calç, estil mudèjar, combinats amb rajola blanca. En el pati central del claustre trobem la cisterna que abastia d'aigua al monestir. La seva construcció va ser encarregada al segle XVI per Maria Enríquez, duquessa de Gandia. L'aigua provenia de la font de Canelles, situada a 5 quilòmetres de distància a través de canalitzacions de tubs ceràmics i un sistema d'aqueductes que desembocaven en una bassa de rec. L'escala de caragol, situada en el claustre, construïda a finals del segle XV o principi del XVI, és d'estil gòtic flamíger. Comparteix espai amb la sala capitular de construcció fundacional. En ella trobem un sepulcre gòtic que encara conserva restes de policromia. Al costat de la sala capitular, l'espai que trobem fou infermeria, oratori i refectori, i posteriorment almàssera. Gràcies a les reformes patides que impediren l'accés a aquesta dependència, podem gaudir d'una magnífica grisalla, obra de fra Nicolau Borràs, en la que representa un sant sopar, que va ser considerat un caprici del monjo. La resta de la seva obra està al Museu de Belles Arts de València. El monestir fou desamortitzat definitivament l'any 1835 i adquirit per la família Trenor en 1843, que en l'actualitat conserva la propietat. L'any 1994 va ser declarat bé d'interès cultural.